Si vols fer proves orals o exàmens orals a un grup d'alumnes, t'ensenyarem una manera molt fàcil d'organitzar-te utilitzant el calendari de Google. Què necessitem? Necessitem compte de G-Cloud per al professor i compte de G-Cloud per als alumnes. Recorda que es poden crear des de serveis externs en UACloud. És molt senzill, venim al nostre calendari, per exemple estem en el mes de maig i volem fer les proves els dies 6, 7, 8, 13, 14 i 15. Vindré el primer dia, el dia 6, faig clic i afig espais per a cites. Li afegiré un títol i més opcions. Marcaré el primer dia 6, fins al 6 també, i després indicaré de quina hora a quina hora aniran les franges d'exàmens. Comença a les 10, acabe a les 2. Quant de temps durarà cada franja d'examen oral? Doncs, en el meu cas, 15 minuts. Ara ja tinc creades les franges orals per al dia 6 de maig, però com que volia repetir 3 dies seguits i la setmana següent 3 dies més, el que faré és indicar que sí que es repeteix. Personalitze i del que m'apareix per defecte només hauré de marcar. Si he començat dimecres, doncs dijous també voldré, divendres també voldré, i quin dia acabe. Fet, ja tinc les meues proves programades. Guarde. I així tenim les proves. Què hauré de fer per a convidar els alumnes a elegir aquestes proves? Doncs molt senzill, faig clic en la prova i m'apareix un enllaç que diu vés a la pàgina de cites d'este calendari. Si faig clic, el que tinc és un calendari per a les cites. Si ho veieu, puc buscar els primers exàmens que hi ha i són estos. Aleshores, així és on els alumnes seleccionaran. I com ho faran? La primera cosa és que quan ja estic ací dins hauré de seleccionar esta URL, este enllaç i copiar-lo, amb Ctrl+C, per exemple. Puc anar, per exemple, a UACloud i en anuncis, a pegar este enllaç i indicar que el que han de fer és fer clic en l'enllaç i reservar el dia que millor els vinga. Com ho faran els alumnes? Els alumnes apegaran la URL que els hem passat i els demanarà que accedisquen al seu G-Cloud. Una volta dins podran veure les cites, les primeres cites que hi ha disponibles. Indica que és el 6 de maig, van fent clic fins que arriben. I l'alumne únicament haurà de seleccionar quina cita és la que li va bé. Li interessa de 10:30 a 10:45. I indicarà, per exemple, quin tema exposarà. Guarda. I com veieu, esta cita ha desaparegut, ja no la pot agafar un altre alumne. A més de rebre un correu en el Gmail de G-Cloud del professor, el professor també té en el seu calendari una reserva a les 10:30. Si vos fixeu, este simbolet vol dir que ahir comencen les reserves que es poden fer i quan ja no apareix aquest simbolet, el que indica és una reserva que s'ha fet. Per exemple, jo vindré ací, podré saber que hi ha este alumne que m'ha reservat esta franja horària per a l'examen. En el moment que toca fer l'examen, tan sols hauré de fer clic en unir-me a Hangouts i recordeu que si fem una prova oral hem de gravar la prova oral que hem fet. Serà tan simple com accedir, unir-nos a la prova i activar la gravació de la reunió. I igual que en el calendari del professor es veu la cita de la prova oral, en el calendari de l'alumne, que és este, es veurà que té una prova oral a les 10:30 el dia 7 de maig. Simplement fent clic en la prova també podrà unir-se al Hangouts Meet per a poder fer l'entrevista amb el professor.